I avui s'ha aconseguit una cosa que fa molts anys que molts desitjàvem. Per motius d'història, perquè tots sabem el que ha representat Montjuïc respecte a la història d'aquesta ciutat. Aquest és un acord que ens permet començar a desenvolupar el Centre per la Pau. A partir d'ara hem de treballar per poder dissenyar, i tenim la capacitat per dissenyar el castell del futur, el servei de la muntanya del futur. I tenim molts projectes en camí, en curs, i alguns que desenvoluparem, que convertiran la muntanya per sempre més en un espai central de la ciutat. El metro seria el millor dels símbols. I això requereix tenir un espai cívic, cultural, de gran ús social com és el castell. Per tant, aquí el que queda derogat és el decret de Francisco Franco. I les seves condicions, la llei. La llei. I això és el que acabem. Ni més ni menys. I això és el que hem acabat.